Prat Sant Julià es van posar a l'oposició. I llavors jo me'n recordo que a les eleccions de 89 pujava, jo parlo així, pujava cap a Escaldes, des de casa, i l'Òscar baixava del banc, de la bancarreig que la tenia allà al garatge Valira. Diu, m'han dit que us presenteu. Dic, sí. Diu, què per fer? Dic, projecte de Constitució, Òscar. Diu, ui, mama. Diu, perdreu, Ramon. Dic, no, jo penso que no, jo penso que guanyarem, perquè la gent... Bé, no? Si s'explica, la gent ho entén, no? I em va dir, com vas tu? Diu, em vaig a Nicaragua amb la nena a Managua, que tenia la Judit a Managua, i dic, dona'm el telèfon. I em va donar el telèfon. I bueno, al fer bé al síndic, doncs vam tindre de parlar d'aquí, de cap de govern, no? El senyor Josep Pintat em va trucar i em va dir, Ramon, dic, no, el projecte és aquest. Home, això... Dic, no passa res, Josep, tranquil, no passa res. Dic, hi posem l'Òscar, però amb tot el respecte, no és res contra tu, perquè ja sabíeu que Pintat i Reig... Dic, no res, no és això, no? Perquè l'Òscar està d'acord amb la Constitució, i ja està. Però un dels primers problemes que es va tindre de dir-me, amb un Consell que estava partit en dos, era un 14-14, era qui participava per part andorrana al Consell Constituent, perquè la pretensió del govern era d'incloure's. Bueno, aquí es va decidir, en aquell moment no hi havia comissió constituent, només hi havia la permanent que actuava com a comissió constituent. Es va decidir per 4-3, però 4-3 era perquè hi havia un membre de la majoria governamental que va votar amb els 3 de l'oposició, que era una qüestió purament del Consell, que el govern governés i que el Consell faria la Constitució. Jo ho tenia claríssim. Que era el Consell que tenia de portar... El govern no ho tenia clar, El govern volia participar. Claro, jo veia molt clar una cosa, és el que deia abans. 2 galls, un síndic i un cap de govern portant una... No podia funcionar. No hagués funcionat. Hi va haver alguna tensió. Per què? Perquè l'Òscar Ribes també tenia passió per la Constitució i aleshores volia tenir iniciatives i doncs el Consell no acabava d'agradar-li que el govern d'alguna manera hi volgués ficar cullerada i a mi em tocava una mica arbitrar i moderar. No era un copríncep, que això després ho vam dir que ho farien els coprínceps, d'arbitrar i moderar, però es tractava de calmar la passió de l'Òscar per intervenir en un procés que a nosaltres no ens tocava i havíem d'ajudar, però insisteixo, prou feina teníem en anar a Brussel·les i començar a assentar les bases del que va ser la signatura al juny del 1990 i després l'aplicació el 1 de juliol del 91 de l'entrada en Unió Duanera. La primera legislatura, els d'Andorra i Escaldes i l'Òscar aconsegueixen imposar la seva agenda constitucionalista i tot el Consell s'hi apunta, però no tan convençuts com els d'Andorra i Escaldes i l'Òscar. Llavors jo crec que en aquesta primera fase el paper del govern és més gran. No perquè el Consell li deixi, sinó per convicció, no? Llavors, clar, a nivell hi ha el Jaume Bartomeu, el govern també, i soc jo, els contactes internacionals que es fan o a París i això van molt lligats cap a afavorir la... Jo me'n recordo organitzo una universitat d'estiu a l'entorn de la Constitució, és a dir, estem molt mobilitzats aquell govern cap a la Constitució, però el Consell en tot moment ens té a ratlla, i després amb el síndic Ferraz va ser exactament el mateix. El que passa que l'Òscar va continuar jugant, des de la seva posició, un paper, sobretot amb les relacions amb els coprínceps, un paper
bueno, no determinant, però un paper important. Bueno, hi va haver moltes reunions que no surten al llibre i aquí el paper de l'Òscar Ribas és important també, que no estava al Consell, però l'Òscar va ajudar molt a Andorra, o ens va ajudar a tots, i va tenir diverses converses a la seu per intentar fer veure que l'estratègia inicial de l'entorn del bisbe, que era la de dir: mireu, voteu això que us demana el copríncep, bisbe, com que la Constitució, ja que ja la teníem pràcticament enllestida, preveu el procés de reforma, ja la reformareu un altre dia. Bé, doncs no, ja la reformarem un altre dia sí, però d'aquí 30 o 40 anys, però ara l'hem de fer que pugui aguantar 30 o 40 anys. Fracassat aquest intent és quan li vam demanar a l'Òscar que mirés de parlar, perquè ell evidentment hi tenia més accés. Per exemple, jo hi parlava i ja us he dit les relacions personals que hi tenia i que hi tinc, però clar, jo era ressentit i rebut com l'home de França, i aleshores, clar, era una mica perillós en aquest sentit. L'Òscar no era sospitós ni de ser l'home de França ni de no ser un demòcrata cristià convençut. El Consell d'abans de la Constitució pesa molt dins la política andorrana. I aquell Consell, encara vulguis que no, és un Consell dels d'abans de la Constitució. Per tant, té molt aquest orgull i aquesta prerrogativa real amb el tema de producció de lleis està molt endavant en relació al govern. Era impossible que el govern pogués ficar cullerada en cap de les coses, perquè el lideratge que portava el Ferràs i el subsíndic era absolut. I les tropes les manava el síndic. Aquí. Com totes les coses importants que ha fet Andorra o Sant Domó, ha sigut el Consell General que les ha pilotat. I clar, ara és diferent, però el pilotatge dels grans canvis d'Andorra ha sigut el Consell General. I el pilotatge de la Constitució va ser el Consell General. Si potser el líder del Consell hagués sigut una persona més feble, el govern hi hagués pogut ficar més cullerada, saps? Però és que era impossible. És que les tropes aquí, el capità, diguem, és que no deixava espai. I quan venia el govern, ja me'n recordo, però és que jo, clar, el meu cosí no podia tampoc criticar molt, no? Però és que no anava el mateix rotllo que nosaltres, que jo no dic que l'Òscar no volgués la Constitució, perquè és un tio superdemòcrata i volia la Constitució, però tenia por de que anéssim tan a pinyó fixe com anàvem, saps? Com a cap de govern de pensar que aquests van massa accelerats. Home, l'Òscar Ribas era un polític de raça i li emprenyava. També era un polític flemàtic i de molt autocontrol i sabia expressar aquesta contrarietat de manera molt elegant i molt matisada, però jo entenc que es va comportar com el que era, com un cavaller, com un senyor que jugava molt bé les regles del joc de la política. Però sí, els altres ministres que no tenien aquest punt de contenció tan britànic que tenia l'Òscar, expressaven més de llençar el seu malestar. Després s'hauria de valorar també el model de Constitució que tenia l'Òscar Ribas al cap. Era una mica diferent del que es va acabar fent. Volia una Constitució més curta, volia una Constitució escrita, volia la separació de poders, l'estat de drets, però amb els drets fonamentals li anava bé una remissió genèrica als mateixos, no un catàleg. És a dir, també hi havia d'altres qüestions, no? Se'n va parlar en unes quantes reunions. Hi va haver unes reunions bilaterals, sobretot amb el tema comuns i amb el tema Mitra, perquè els francesos, la delegació de la Comissió Francesa, deien això és un tema que nosaltres el solventeu com el solventeu, a nosaltres ja ens va bé. Per tant, com que és de la vostra competència, aneu fent. I es van fer aquestes reunions. Els cònsols, van col·laborar també, però tampoc se'ls va tocar absolutament res, perquè al contrari, jo penso que es va reforçar bastant el posicionament i les competències dels comuns, que hi ha algunes que potser eren una mica dubtoses.
la tripartida govern-Consell-Comuns és clau perquè la Constitució tiri endavant, perquè allí és on convencem els representants dels cònsols que compartim i després convencem, no? Són el cònsol de Canillo, que després serà síndic, i el cònsol d'Escaldes, el Gin Casal, i per govern venia el Josep Dalleres, i allí vam tenir 3 sessions que jo recordi, però van ser importants perquè hi havia reticències als comuns també. Era explicar els títols de la Constitució, que és el de la representació territorial, és a dir, els poders dels comuns, el que serà després la llei de competències i de transferències, i amb el govern aclarir que ha de ser un govern responsable davant del Consell i una mica.